ser cuidadora per mi és més del que pensava. A veure, és estar, més que tot, acompanyar a una persona, no? En el seu dia a dia, una part important de la seva vida, en el moment més fràgil. M'ha ajudat a que d'alguna manera veig que hi ha gent que està passant el mateix que estic passant jo. A diferents nivells, sempre parlem de diferents nivells, però que no et pots sentir sola perquè hi ha gent que també està passant el mateix que estàs passant tu. I això és important, perquè aquí hem parlat, ens hem obert, la Maria Camila ens ha donat peu a poder parlar, a poder obrir-nos a totes, a no jutjar i a parlar amb el cor. I això es important. No me esperaba hacer terapia. Yo estaba esperando hacer un grupo de barro, yo he hecho varios grupos de barro y esperaba que este fuera un grupo de barro más. Y me he encontrado con un grupo de cuidadoras, mujeres. El 80% de los cuidadores en España son mujeres. Y me he encontrado con un grupo de cuidadoras con mucha necesidad de compartir y con mucha necesidad del espacio que se estaba proporcionando y con muchas ganas de empezar como un proceso más terapéutico. Primer en trobar un espai per mi, perquè aquí, mentre jo treballo el fang i així, sóc jo i el fang, i prou. És aquest espai, aquesta estoneta que me l'he pogut dedicar perquè a més m'agraden les manualitats i disfruto fent-les. I m'ha ajudat una mica a desconnectar aquesta estona d'aquí, de desconnectar de la resta, de la mare, dels fills, dels problemes, de mil històries. I la veritat que estic encantada de la vida. Home, doncs mirar d'haver d'entendre una mica més la problemàtica de la gent gran. A mi m'acosta veure la meva mare com és ara, perquè no és la persona que jo havia conegut. I esclar, a vegades dius, ostres, sembla que el que fan per fer-te la punyeta. I esclar, suposo que no és això. I sentir l'altra gent, penses, ostres, no, realment ets tu que no... que ho interpretes malament, però m'ha ajudat això, a entendre millor quina és la problemàtica. Però veure-la amb ella de la manera que és ara i de la manera que era, això m'ha costat. I aquí veig que realment sóc jo que estic equivocada. Falten més espais, sigui funk, sigui biodança, sigui espais d'aquests que a part de fer l'activitat, no? O ioga, però que a part de fer l'activitat hi hagi una convivència, un poder parlar y fer un grup sòlid. Ellas están cuidando cuerpos, ellas están cuidando a otras personas, no solo emocionalmente, sino que están alzando cuerpos, lavando cuerpos, llevando cuerpos, alimentando cuerpos. Entonces también trabajar con un material que te lleva al cuerpo, creo que ha hecho también que como que toda la conversación sea muy redonda, ¿no? Ha sigut molt bonic estar en la pràctica del fang, que és una pràctica molt física, no? Que és com molt de les mans, dels dits, d'estar com intentant crear formes amb el fang. I el que passava és que anàvem fent coses que no sabíem molt bé què eren, però mitjançant aquesta pràctica i aquesta concentració quasi meditativa anaven sortint problemes o emocions o bloquejos. I bueno, ha sigut com molt terapèutic, jo crec, per totes i per mi també. També estic molt content perquè des del teatre se m'ha proposat i se li ha proposat al grup la possibilitat de continuar.
Però aquest cop ja no serà des del fang, sinó que serà des del cos i des del moviment. He cogido cariño a cada una de ellas, a cada una de sus piezas, ¿no? Como a cada representación de lo que cada una es, como que las veo, me enamoran. Estoy como enamorada de estas mujeres. Es curioso, también ha sido una época en la que me he cuidado yo, por estar con un grupo de cuidadoras. Como que ha sido, mira, es importante cuidarse. La meva proposta escènica serà una proposta de cures també, però de cures cap a mi mateix en forma de titella. Jo, en relació amb un altre cos, com el sostenc, com l'aguanto, com el cuido, com el poso al terra, com el faig saltar, com el faig girar, com el faig ballar. Poderme comunicar con un colectivo, hacer un número de sesiones, ¿no? Hacer 10 sesiones, conocernos, entrar en una realidad, no ser como reduccionista, no abstraer y como robar un tema y después usar lo mío, sino poder compartir con estas personas, entrar dentro de esto y después crear una obra. Creo que es la única forma de hacerlo y la forma más respetuosa de hacerlo.